WhatsApp actualment és una aplicació que està en gairebé el 100% dels dispositius de tots els nostres clients. No hi ha gap generacional, ni social, ni econòmic. Per tant, vol dir que sigui quin sigui el teu client, té WhatsApp. Tots som usuaris de WhatsApp. Què estem buscant? Immediatesa i comoditat. I a sobre es fidelitza i humanitza molt la relació. Per tant, WhatsApp d'ara mateix jo penso que és indefugible. El primer que hem de pensar quan hem de començar a activar la nostra xarxa de comunicació via WhatsApp, sobretot és pensar el per què. Quins objectius ens plantegem, perquè això definirà el tipus de missatge que enviarem, definirà la segmentació de públic que farem, perquè ho farem amb llistes, etc. I també definirà, per exemple, la freqüència. Pensem que ens estem colant en un espai absolutament privat. I, per tant, hem de ser absolutament curosos, si no ens podem autodestruir a l'instant. Llavors, d'aquesta manera, tenint molt clar els objectius que tenim, definirem tota la resta, que serà el que ens acompanyarà durant el camí. El mal ús existeix i ens podem convertir en spam de cara a qui rep el missatge. I això, a més de que trenca absolutament la relació amb el nostre client i el perdem, a més ens pot bloquejar en el número de telèfon i l'hem perdut per sempre, ja no el podem comunicar per WhatsApp, etc. Llavors, pensem molt bé, o sigui, és una eina útil, jo crec que fins i tot necessària, però ha d'estar molt ben pensada. Ha d'haver una estratègia que defineixi totes les nostres passes perquè l'altre no se senti envaït en cap moment i vegi que tots els nostres missatges són de valor afegit i que li seran de profit.